quan la dona va començar a conquerir doncs, la feina remunerada, perquè la dona ha sigut sempre treballadora, va començar a conquerir d'altres drets que ja pensava, bueno, que les persones pensen indispensables, com no? Són la llibertat i bueno, el dret a sentir-nos independents, no estar sempre a de la qual. Sembla que avui en dia, tal com estan les coses, doncs, tots aquests drets que durant tants anys s'han anat conquerint, sembla que es van perdent més de pressa que s'han conquerit. No? I jo espero i desitjo que l'any que ve no estiguem commemorant el dia de l'única dona treballadora. Aquest primer poema que us llegiré està dedicat a una mare treballadora. És la mare de la Caputxa de Vermella. La mare de la Caputxa de Vermella treballa en una fàbrica de 12 hores i és per això que la Caputxa doncs, ha de travessar el bosc per portar la mel i les barretes a la seva ella i està mal. Si no ho faria la mare, de manera que no pot travessar el bosc per tota sola, perquè hi ha molts perills. La Caputxeta Vermella i el sol, bueno, doncs un dia també es cansa de fer aquesta feina i vol superar-se i vol conèixer altres llocs i altres mons. I és per això un dia va deixar una carta escrita que, bueno, que jo vaig recollir, que vaig trobar, i vaig fer d'ella un poema. El poema es diu La Caputxeta Vermella i el conte. I diu així. Ja us diré on m'instal·lo. Quan tingui la certesa que ningú ja no em reconeix i hagi assolit una nova identitat. Potser hi aniré a Hollywood, com he somiat des de petita. Aquí us deixo el cistell i la caputxa. Ara porto texans i una brusa desbordada, com m'havia aconsellat sempre el caçador. Si algú veu el lloc, si us plau, doneu-li records. No l'he pogut localitzar. No hi era al bosc, ni a casa l'àvia. Potser també ha marxat. No és estrany. Aquesta història ja ha fet la fama a la fama. Mala premsa. Dies enrere m'havia insinuat que la gent el perseguia i el maltractava. Quan ell, en definitiva, simplement feia el seu paper. Com a la mare. Pobre mare, tan criticada per deixar sola pel bosc una nena petita i indefensa com jo. És per això que no us. Perquè la gent trobi altres coses de què parlar. Ara la mare haurà de portar la mel a l'àvia, mel i galeres, que agrada molt, però haurà de fer-ho al sortir de la feina, després de treballar 8 hores. Potser. I a dinar amb un germà. Crec que tinc un germà, però com que no surt al compte, ni el conec. Sé molt bé que la teva marxa suposa un dalt a baix, però jo ja he pres la meva decisió. I ara un altre s'haurà de posar la caputxa, agafar el cistell amb la ment i les aletes i endinsar-se dins la solitud del bosc. El proper poema també era una nota que vaig trobar fa un dia, un experiment que feia una dona, estava fent un experiment amb els Coloma, i jo vaig trobar aquestes notes i vaig fer d'ella un poema. La poesia s'intitula La Sirena, i bueno, com us dic, era un experiment que estava fent aquest matrimoni. Diu, si posem la sirena sobre un mugre d'un vi, probablement és d'un vi induïda per defecte que actua sobre la massa. El seu propi pes farà que engegui a rodolar sobre la pell sedosa i neta d'un cos tendre en direcció del ventre. Evitant el malic, farà una pausa just on s'ajunten simètricament les cuixes i allà és on la besaran uns llavis.
l'existència és magnífica o tràgica. Quan ens lliurem els sentits, gens no és igual al talent extraordinari d'una persona que juga amb el seu instrument. L'encant comença amb el poder del so, tant si es deu paraula com música. Acaba el músic fent-se un escriptor, lliurant-se a composicions profundes. Som éssers resignats als sentiments, no obstant això, es conten sempre les paraules com es conten les notes. Descrivint així la recerca